descobreix el Molí Hospital, un habitatge rural amb capacitat fins a 16 persones a la Sénia. Informa't a www.molihospital.com. És la primera vegada que em presento un concurs de pintura ràpida, que normalment jo treballo a l'estudi i a més soc il·lustrador, o sigui, moltes vegades estem molt atrapats pels encàrrecs. Però bueno, aprofitant que era un poble veí, no?, i que a més és diumenge, doncs ens hem escapat aquí a provar una miqueta de sort a través d'un amic que és d'aquí al poble, Miguel Bustos, que no sé si el coneixereu, que és molt bon il·lustrador també, i bueno, m'ha instigat ell una miqueta. Doncs, donat que no em coneixia el poble, vaig buscar plaça Major o església o algo, com no em coneixia cap ubicació que fos digna de menció o que pensés que era bonica, vaig buscar església i he fet cap aquí. No res, que moltes gràcies per fer la volteta a Batros per aquí i donar una mica a conèixer tot això que passa. A mi sempre m'agraden els edificis així com més antics i tal, perquè el meu estil està inspirat en això. I mira, m'ha agradat la composició que es creava entre l'església i la plaça, però vista des de dalt en comptes de des de baix. Perquè així puc incloure molts més elements i puc jugar una mica com amb una composició de color com abstracta, entre cometes. Si et mires el quadre de lluny, et pot semblar un abstracte, però conforme et vas apropant vas veient que no, que és una vista zenital de l'església. Sí, ho faig recreant el que veig aquí a la plaça, no? O sigui, ja he preparat la composició perquè quan jo l'encaixi no se'n vegin les coses que jo no veig des d'aquí. Llavors, fico el punt de fuga i vaig recreant tots els volums que es van veient aquí a la plaça, però d'una altra manera, no? Amb un altre punt de vista. En el fons, si entens que la profunditat te la dona el punt de fuga, doncs pots fer una profunditat vista des de dalt, en comptes de peu pla. Doncs sí, el recomano molt perquè ens donen de dinar, que s'agraeix moltíssim. I a més, les dotacions econòmiques dels premis estan molt bé i l'organitzen molt bé, la veritat, les coses com siguin. I sí que el recomanaria, sí. I m'ho estic passant bé, però vaig superliada perquè ens donen poquetes hores, en el fons, i si vols fer coses més complexes, t'has d'afanyar.
Home, molt bé, molt guai. És molt xulo que et valorin el que fas. Bé, com et deia, em compraré un cavallet, segurament, que se m'ha trencat el meu ja fa dies i el tinc allà amb cinta apedaçat. I bé, l'altre, estalviar-ho, que també fa falta per les èpoques que no van tan bé. I ja està. Doncs res, en els edificis històrics del casc antic d'aquí de la Sénia, i doncs volia reflexar una mica tota la plaça de l'església, anant al quadre, no? I amb un punt de vista una mica diferent. Això, en termes generals, val. Bueno, no puc, he de fer de jurat l'any que ve. Llavors, no puc participar, però estaré per aquí. Sí, sí. A veure, això pues, bueno, és un concurs que ja, com tu has dit, no? 51 edicions, ja és tradicional de les festes majors d'aquí de la Sénia. I vale, la particularitat que té, i és una de les coses que les fa, que el fa peculiar dins del panorama cultural, ja, no només a nivell de Catalunya, sinó a nivell estatal, és un concurs on els pintors venen de matí, s'inscriuen i han de pintar un quadre durant, només tenen de temps durant unes hores, o sigui, de 9 del matí a 2 de la tarda. I claro, això implica una dificultat que claro, no tothom és capaç de plasmar, no? un paisatge o qualsevol cosa en tan poc temps. Sí, hi ha tres categories diferents, bueno, quatre de fet, pintura seca, que és qualsevol pot participar en un quadre que hagi pintat pues, fora de la Sénia i el porti a concurs, i després oli acrílic, dibuix o aquarel·la. L'únic que sí, el requisit és que sigui un paisatge de la Sénia. Dins del terme municipal de la Sénia se poden desplaçar els pintors a qualsevol racó que els hi faci gràcia i plasmar-lo a la pintura. Exacte, sí, és una forma de conèixer a vegades racons que no, d'altra forma no exploraries. Ells una mica ja van tantejant i miren segons aquell dia com se troben, el que poden representar, no? Sí, la veritat és que estem contents perquè, claro, és el que tu comentaves, no? Després de 2 anys de pandèmia, l'any passat ja van fer el concurs en algunes restriccions, se va notar una mica la davallada de participants, com era normal, i enguany ha sigut com una... No? Ha tornat a renaixer una mica les ganes de la gent de participar. Estem molt contents, sobretot també dels xiquets, que també muntem un taller de pintura a banda i tot això, i els fem participar pues, fent un dibuixet també d'algun paisatge de la Sénia, i estem molt contents perquè ha hagut una participació molt bona. Bona tarda, autoritats, dames i acompanyants, membres del jurat, patrocinadors, artistes, públic en general, sigueu tots molt benvinguts a este acte d'entrega de premis del 51è concurs de pintura ràpida Josep Martí Roca. Enguany, em permetreu que comenci aquest acte de forma una mica especial, ja que per a mi, després de quasi 8 anys al capdavant de la regidoria de cultura, serà el meu últim concurs de pintura com a regidor. Lluny queda aquell 2015, quan vaig assumir el càrrec i m'enfrontava amb nervis a l'organització d'un acte fins llavors totalment desconegut per a mi. Han estat anys de molta feina, amb una pandèmia entremig, però tirant la vista enrere puc dir orgullós que només m'han dut bons records i haver conegut a gent esplèndida que m'han aportat, sobretot, aprenentatge i que m'han sabut transmetre i contagiar el seu amor pel concurs. És per això que enguany, més que mai, no voldria deixar escapar l'oportunitat d'agrair la implicació de les diferents persones que fan possible que aquest concurs es dugui a terme, any rere any, fins a arribar a les 51 edicions, convertint-lo així en un dels més antics del país. Crec que per un poble com la Sénia és un fet que té molt de mèrit. M'agradaria començar pels patrocinadors privats, part moltes vegades invisibles, però imprescindible per poder oferir un concurs amb premis de qualitat. Sense la seva aportació seria impossible. Com no, agrair també la participació i implicació de tots els membres del jurat, part activa i decisiva en les deliberacions per atorgar els premis, però no només això,
ja que durant aquests anys m'han transmès la seva experiència i coneixement sobre el funcionament del concurs i m'han ajudat sempre en tot el que he necessitat. A Janina Miller i Anna Bellauví per l'organització del taller de pintura, un acte per als més menuts que sempre és un èxit. I també a Elena Blesa, que encara que enguany no ens ha pogut acompanyar per motius laborals, sempre ha estat lligada al concurs i sempre ha col·laborat amb el taller. Agrair també la presència del president del jurat d'enguany, el senyor Josep Millàs. També donar les gràcies a tot el personal de l'Ajuntament pel seu treball frenètic en un dia com avui. Personal de brigada i en especial a dos pilars bàsics de l'organització, que són Isa Barreda, que des de fa molts anys m'acompanya en aquesta aventura i amb qui he compartit molts moments de nervis, presses i patiment perquè tot surti bé. I també a Javi Valero, que s'encarrega de forma impecable dels dies de l'exposició dels quadres. A tots només puc dedicar-vos paraules d'agraïment. Abans de començar amb la lectura de l'acta, no voldria acabar sense dedicar-li unes paraules a una persona molt important per al concurs i que, malauradament, des de fa uns anys ja no està entre nosaltres, Joan Lo del Trull, qui, sobretot els primers anys, va ser la persona que em va marcar el camí a seguir quan més ho vaig necessitar. Els seus consells, alimentats per l'experiència, les seues anècdotes i, sobretot, la seva passió, em van encoratjar i em van facilitar molt la feina. Sempre en el record, espero haver estat a l'altura. M'acomiado demanant disculpes pels possibles errors que hagi comès durant aquests anys, però content i amb la ferma creença d'haver-ho fet el millor que he pogut. I ara, ja que no em vull allargar massa més, passarem a la lectura de l'acta del concurs. A la Vila de la Sénia, és en les 19:30 hores de la tarda del dia 21 d'agost de 2022, es reuneix el jurat qualificador del 51è concurs de pintura ràpida, Josep Martí Roca, format per president Josep Millàs Chia, regidor de Cultura David Capitán Cano, vocals Victòria Almuni Balada, Fèlix Mas Hernández, Janina Miller, Cati Ortiz Pallarés, Javier Querol Bel, José Tamarit Hernández i Anna Bellauví Sánchez. Segons resolució d'alcaldia número 2022/0643, de data 27 de juliol de 2022, per tal de resoldre el concurs abans esmentat i concedir els premis especificats a les bases, els quals, prèvia deliberació i d'acord amb les votacions efectuades, són els següents. Categoria de pintura ràpida. Dibuix. Tercer premi, patrocinat per Bonària de la Sénia per un import de 150 euros, s'atorga a Júlia Juncadella Panadès. Patrocinat per Farmàcia Maria José Mestre Bellauví, per un import de 170 euros, s'atorga a Manel Quinquilla Batiste. Primer premi, patrocinat per Guàrdia Taller Mobles S.A. per un import de 200 euros, s'atorga a Rubén Paricio Font. Aquarela. Cinquè premi, patrocinat per Cabanes Vidal, per un import de 150 euros, s'atorga a Eloisa Lombarte de la Orden. Quart premi, patrocinat per Estació de Servei La Sénia, per un import de 150 euros, s'atorga a Gonzalo Romero Navarro.
Premi patrocinat per Stock Plus SL per un import de 250 euros s'atorga a Emili Castells Guasch. Primer premi, patrocinat per Samper Sabater, per un import de 300 euros, s'atorga a Ramon Pujolà Font. Oli acrílic. Segon premi, patrocinat per Carles Querol per un import de 500 euros, s'atorga a Miguel Carlos Montesinos Aragonès. Primer premi, patrocinat per David Gascó, per un import de 530 euros, s'atorga a Lluís Puiggròs Puigdellívol. Categoria de pintura seca. Segon premi, patrocinat per Control Pack Systems SL, per un import de 370 euros, s'atorga a Àngel Algueró Borràs. Primer premi, patrocinat per Lluís Escudé Montfort, per un import de 400 euros, s'atorga a Miguel Carlos Montesinos Aragonès. Premi local Joan Lo del Trull, patrocinat per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de la Sénia, per un import de 200 euros, s'atorga a Jordi Verdés Sans. El Premi Especial a l'Ajuntament de la Sénia requerim la presència de l'alcalde, José Ramon Bellauví, i del pregoner, Alfred Forcadell. Moltes gràcies. Premi Especial a l'excel·lentíssim Ajuntament de la Sénia. Per a paisatges urbans i del terme de la Sénia, per un import de 1.500 euros, s'atorga a Aida Mauri Cruzat. I bé, no havent més assumptes a tractar, el president del jurat dona per acabar l'acte. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència. Acabeu de passar unes bones festes majors i no res. Fins a la pròxima. Descobreix el Molí Hospital, un habitatge rural amb capacitat fins a 16 persones a la Sénia. Informa't a www.molihospital.com.
No ens oblidem de les persones grans. Envellir a casa és l'opció. Ara toca cuidar els que sempre ho han fet. Nosaltres t'ajudem.